Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Si naveguéssim des de Catalunya, rumb Illes Balears, les deixéssim enrere, arribéssim al sud d'Itàlia, passant Sicília, direcció Grècia, trobaríem l'illa de Creta. Si continuéssim, una mica més endavant, veuríem terra a la vista, aquesta platja, l'altra punta del Mediterrani. Benvinguts a Tel Aviv! Una cosa curiosa de Tel Aviv és que hi ha moltíssims gats en aquesta ciutat. Els gats són los gatos. Doncs diu la llegenda que antigament havia molts ratolins. Ratolins són los ratones. Bé, hi ha dues versions. Una que havia molts ratolins i una altra que havia moltes serps. Les serps són les serpientes. Doncs diu la llegenda que van superpoblar la ciutat de gats per acabar amb aquests ratolins o serps. Tot bé mentre no se'ls acudeixi repoblar la ciutat de gossos, els gossos són los perros, per eliminar tant de gat de carrer. Us recordo que ens podeu seguir al Facebook i us podeu subscriure al canal si no ho heu fet ja, per seguir vídeos que aniran venint. Com haureu vist molts cops a les notícies, Israel està en conflicte amb els seus veïns àrabs, sobretot amb els palestins. Aquest conflicte no és només religiós, sinó que és religiós, social, econòmic, polític, militar i fins i tot humanitari. En tots els conflictes hi ha una part forta i una part dèbil. L'adjectiu dèbil és invariable, tant si és masculí com femení. Puc dir una mà dèbil, femení, o un braç dèbil, masculí. Però per fort he de dir un braç fort, masculí, i una mà forta, femení. És un adjectiu variable. Espero que amb aquests exemples us hagi quedat més clar fort i dèbil. La part forta pot ser tolerant o pot ser abusiva i la part dèbil pot ser sumisa o rebel. Doncs aquí tenim un conflicte de molt difícil solució. Us avanço que demà viatjarem a Jerusalem. I com qui no vol la cosa, ens hem plantat a Jerusalem. Estem en un mercat. L'alimentació pels jueus és molt important, ja que fan un tipus d'alimentació pròpia, que es diu kasher. És una manera pròpia de matar els animals. No mengen porc, com els musulmans, i s'alimenten de quadrúpeds tipus el xai, que és el cordero, la vedella, que és la ternera, o d'aus de corral. Les aus són les aves, tipus pollastre, el pollo, o el gall d'indi, que és el pavo. De peix poden menjar peixos amb escames i aletes, tipus la tonyina, l'atún, o les sardines. Les sardines. Continuem explorant. Per entendre bé Israel i Jerusalem hem de saber que aquí conviuen tres grans religions. Ens trobem davant del mur de les lamentacions. Un mur, una paret, és el lloc més sagrat dels jueus, los judíos. També conviuen en aquesta ciutat els musulmans, los musulmanes, i en menor mesura els cristians, los cristianos. La religió, la religión,
és molt important aquest país, font de conflicte. Des de Catalán para Latinos defensem respectar totes les religions sempre que uneixin i no divideixin. Relacionat amb el menjar, seria imperdonable no menjar aquí hummus, que és aquesta pasta de cigrons molt habitual en la dieta d'aquesta zona, que també utilitzen els llegums, les legumbres, tipus cigrons, los garbanzos, les llenties, que són les lentejas, i les mongetes, que són les judías o frijoles. Tornat ja de Jerusalem i disfrutant de l'últim dia a Tel Aviv, no volia deixar-vos sense una petita informació de servei abans de marxar. El català i el castellà s'escriuen d'esquerra a dreta. Esquerra, izquierda, dreta, derecha. En canvi, l'hebreu, el hebreo, i l'àrab, el àrabe, els dos idiomes d'Israel, s'escriu al revés, de dreta a esquerra. Com a mínim hem tingut la consideració d'escriure de dalt cap a baix. Aquí tinc un cartell que casualment m'he trobat. Això és hebreu. En català podem dir a dalt, arriba, a baix, abajo, que indica destinació. Per indicar direcció, hacia arriba, amunt, hacia abajo, avall. Doncs fins aquí han arribat els nostres dies a Tel Aviv i Jerusalem. Tornem a creuar el Mediterrani de punta a punta, aquest cop sí, en avió. Doncs ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, doneu-li like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat.